Però què passa? El cant de les tempestes no és com sempre. El cant de les tempestes? Però de què parles? Vols dir els troncs? Tot bé, Cuca? Sí, pare, no pateixis. Vés a ajudar la mare amb els animals. Vull dir, la música que se sent quan hi ha tempesta em fa venir mal de cap. Música, dius? Jo no sento música. Hem de descobrir com sigui què altera les tempestes. Si no, tornarà a passar. Genial, m'hi apunto. Una aventura enigmàtica que desperta els sentits i ens convida a reconnectar amb els llenguatges de la natura, acompanyada de 4 històries sobre diversitat, acceptació i empatia. L'Emily i el secret de les tempestes. 16 d'octubre només als cinemes.